La Ruta a la Barceloneta, un barri d'acollida, una activitat que ja fa uns anys la fem en el marc del projecte Barceloneta Diversa, superentranyable per nosaltres. És un projecte en el marc del Pla Comunitari del barri que estem col·laborant amb la Casa Barceloneta, la Biblioteca, Glamparetes, el Centre Cívic, amb molta gent del barri. La riquesa cultural de la Barceloneta, la diversitat que hi ha al barri, molt en positiu, com una estratègia per fer front als discursos racistes i en fi, intentar fer un barri per totes i per tothom. Des del segle XVIII, XIX i principis del XX mitjans, en uns períodes en què aquest barri ha canviat molt. En demografia, en el tipus de gent que la poblava i en l'orientació també econòmica d'un barri dedicat a la pesca, després un barri industrial, inicialment gent de mar, famílies pescadores, famílies dedicades al comerç, constructors de vaixells, que vivien en barraques. Després del 1714, la Guerra de Successió, doncs es va decidir que tota aquesta part havia de canviar completament. Ja sabeu que això estava controlat pels militars des de la zona de la Ciutadella i va ser un enginyer militar, va idear una forma de barri que es diria la Barceloneta, molt estructurat, perfectament enquadrats, ja ho he vist, aquesta estructura tan peculiar que té la Barceloneta, o sigui que es va crear de zero, destruint i acabant amb aquestes barraques i aquesta zona que havia anteriorment. Per això aquest és l'únic barri que sabem exactament quan es va posar la primera pedra, que ja tenim una còpia. Portem quasi 3 anys amb la papereria, que va ser un projecte després d'acabar la meva carrera, així que veia que en aquest barri feia falta un negoci de proximitat, doncs les Glamparetes, Càritas, aquí al costat, que els agraeixo molt la confiança, que ara mateix aquí tenim un company d'allà. Òbviament intentem donar un tracte una mica més al ser una entitat amb una tarifa diferent, però sí que ens animem a participar, col·laborar. Un cop també fem tallers, juntament amb la Comissió de Festes de Barceloneta i l'Associació de Comerciants, hem fet tallers gratuïts per promoure una mica la cultura i l'educació dins del barri. Amb tot el veïnat, genial, ens ha tractat perfectament. Qui ens coneix, que ja veig que hi ha unes cares que ja conec com a client, ja em coneixen de tota la vida, des que porto aquí, doncs superbé, content. El marc de Barceloneta Diversa i un altre projecte que portem entre la Casa de la Barceloneta, el Centre Cívic i nosaltres, que és a Traces de la Barceloneta, i amb l'excusa o amb el motiu i amb ordre que vam posar honorífica a Elisa Garrido, hem organitzat també aquí una exposició de portades que ens han prestat l'Àlex de la Michael Madhausen. Estem aquí davant de l'Stolperstein de l'Elisa Garrido. Ella, com tants i tantes dones que van participar en la resistència, que van marxar a l'exili, que van ser deportats, l'endemà de ser alliberats, evidentment no van poder tornar a casa seva. A l'haver estat una persona que s'havia enfrontat al règim franquista, que havia estat deportada en un camp de concentració, que, a més, havia estat militant de la CNT, doncs evidentment no era benvinguda ni era ben acollida. Aquí la paradoxa de sempre és que va rebre les màximes condecoracions del govern francès i en canvi aquí no va estar mai reconeguda. El reconeixement més gran que ha tingut fins ara podem dir que ha estat aquesta llamborda, aquesta Stolperstein. El Futbol Club Tarna és un projecte d'esport comunitari inclusiu, ideat, fundat i format per joves nouvinguts. Està en marxa fer un equip femení, és un deute que tenim des de fa molts anys. Fer més equips amateurs perquè hi ha una demanda molt gran de joves que volen jugar a futbol competitiu. Estem tan agraïts d'aquesta xerrada perquè ens ajuda a donar visibilitat al projecte, a que el conegueu, la gent del barri, i que pugueu sumar, ja sigui a les grades, ja sigui venint als entrenaments, ja sigui amb alguna tasca administrativa, col·laborant de la forma que sigui. Tots i totes sou benvinguts i benvingudes al projecte. L'imam ens explica que aquest centre s'ha obert amb la intenció de convertir-ho en un centre no només
religiós, sinó també un centre comunitari on la gent pugui acudir per aprendre sobre la convivència aquí en la societat. Es preveu és donar classes de català-castellà i a més als nens del barri, als nens petits d'origen pakistanès, se'ls donarà classes de llengua materna perquè això no s'ofereixen cap arreu i aquí des de la mesquita intentaran donar cobertura a aquesta necessitat molt detectada. Que les dones del barri, les dones musulmanes del barri també són molt participatives i estan molt benvingudes en aquesta mesquita encara que el projecte hagi començat de les mans d'uns homes. Pero de verdad que muchas gracias, estamos muy contentos y eso está muy bien para la convivencia. Todo el mundo tiene derecho de vivir en paz y conocer las culturas de cada país y como llevamos un montón de años viviendo aquí y gracias de verdad al Ayuntamiento y a la Generalitat que nos han puesto ninguna dificultad aquí y pues nos han hecho muy fácil abrir esta mezquita y muchas gracias a ustedes por venir aquí.